vos podríeu presentar al nostre públic, que encara no vos coneixen. Ah, jo, sí, jo, Francisca, Francisca Terrassa. Francisca Terrassa, dona d'un empresari turístic de Capdepera de finals del segle XIX, és una de les protagonistes de l'Anar, una obra que vol recuperar la memòria de tres dones que no varen ser compreses en el moment que els va tocar viure. Elionor Massanet, una dona d'idees avançades, i l'apotecària Antònia Melis en són les altres dues. Nosaltres destacam el procés que hem fet i com, sense donar-nos compte, ens podríem sentir també identificats amb el que havien viscut aquestes dones, no? Aquestes dones que són els tres caps, diguéssim, visibles de tot el muntatge, però que per anar d'una escena a una altra el que fem és donar a conèixer altres històries més petites de Capdepera. Oh, però si no l'he vista, que m'ha dit que no ha estat bé. Oh, l'han dit, no, ja no hi maniquin nou. Les històries de l'Anar es combinen amb el dia a dia de Capdepera i la posada en escena té lloc a les golfes de Can Creu, una casa emblemàtica del poble. Per dirigir l'obra, Mussol Teatre ha confiat en l'actriu Catalina Florit, qui afirma que ha estat a tot un repte professional. Jo dirigir un text que ja està escrit no m'acaba de sentir jo còmode, perquè tampoc no és que sigui jo directora, però en canvi, com que si faig coses de dramaturgia, com a creació col·lectiva sí que m'ho veia capaç i que em feia ganes d'investigar sobre el poble, sobre aquestes històries anònimes. I ha estat un procés de recerca que hem fet tots quatre junts, que pràcticament ha estat molt més llarga la recerca que no s'assaig en si de la peça. Fins ara, les representacions que s'han fet de l'Anar no han sortit de Capdepera, però pot ser ben aviat es podrà veure a Palma i també a Barcelona. Lo que yo le he visto cuando yo compré esta mañana. Ja, que dius que s'ha tenido de veure. Sí, però s'ha tenido de veure.